Després de 5 anys d'estira i arronsa, l'Ajuntament de Valls adquirirà finalment l'edifici de Ca Padró. Ho farà per un import de 105.000 euros, que és el preu just que ha fixat el jurat d'expropiació, que ja ha donat llum verda a l'operació. L'immoble, catalogat com a bé cultural d'interès local, ocupa una superfície de planta de més de 500 metres quadrats i té un sostre de construcció de 3 pisos de més de 1.500. La seva situació al carrer de la Cort, a tocar de la capella del Roser, i tresors interiors com arcs gòtics o la seva escala noble enriqueixen el seu valor patrimonial. L'Ajuntament preveu rehabilitar-lo i medita també actuar al seu entorn. Comentar que com hem fet amb aquest entorn del Museu Casteller, amb la modificació puntual de planejament que vam aprovar dilluns a Sant Oleguer, l'altra modificació puntual de planejament que vam fer al carrer Espardanyers, amb aquesta illa de cases també estem plantejant una modificació de planejament, l'estem estudiant al detall per detectar quines són les edificacions que estan en més mal estat i les que estan desocupades, per mirar si les incorporem dins d'aquest àmbit d'equipament. Encara no hi ha cap projecte d'ús definit pel futur equipament públic, però l'equip de govern insisteix en la idea de traslladar-hi l'Escola de Música Municipal Robert Gerhard. Ara fa 5 anys el desacord entre els socis de govern sobre la idoneïtat d'aquest ús va frenar l'adquisició, però ara, superades les desavinences, l'operació torna a prendre força, amb la voluntat de crear una anella cultural al barri antic, que inclouria el Museu Casteller i la Biblioteca Carles Cardó. Com sabeu, l'intenció nostra és ubicar-hi en aquest edifici l'Escola Municipal de Música Robert Gerhard, i en això estem treballant. Bé, la situació d'aquest edifici és estratègica, tenint en compte que se sumarà la Biblioteca Carles Cardó i el Museu Casteller. Per tant, generen un pol d'equipaments municipals al bell mig del centre històric. L'adquisició de Ca Padró s'afegeix a les expropiacions a l'entorn de la plaça de l'Oli, on es projecta crear habitatges per a usos residencials i turístics, i també del Museu Casteller, on es preveu ubicar-hi un altre equipament públic amb un ús encara per definir.